no serveix per a res. Com a mínim, volíem que fos un acte contra la invisibilització i l'oblit d'aquestes dones. No volem acostumar-nos a la injustícia que pateixen i alhora volem vindicar la vàlua del seu patiment. El procés polític ple de rancúnia i de repressió per part de l'Estat i dels seus defensors que han endegat precisament aquest Estat i aquests defensors seus contra l'independentisme català no aturarà el nostre avenç cap a la República Catalana. Per tant, hem votat Forcadell, Bassa i Serret, Forcadell, Bassa, com a vindicació de la seva figura, com a denúncia contra la injustícia que pateixen totes les persones, totes les preses i els presos polítics i les persones que són a l'exili, també contra la connivència del govern de la Paeria i els seus socis i sòcies, i com a expressió clara que som república i que fem república.